Quan la gent pensa en teatre, de seguida ens ve al cap el tema de l'expressió, no? Expressió tant oral com no oral, tema com l'empatia per poder-nos posar a la pell del personatge que estem representant. Un altre dels aspectes que jo destacaria en el teatre és la cohesió grupal, el fet de tenir un objectiu tota la classe comú, que és la representació de l'obra, fa que tothom se senti implicat, tothom se senti part d'un grup, i tot això al final ens ajuda en altres moments del curs a sentir-nos part d'un grup i a estimar els nostres companys. És per això que treballem al Teatre Escola i estem molt contents de poder-vos oferir.